Després de la prehistòria ve l'edat antiga, que comprèn diverses civilitzacions com Mesopotàmia, Grècia o Roma. Amb l'inici de la civilització romana es donen pas a 12 segles d'història que es divideixen en 3 grans períodes: la monarquia, la república i l'imperi. Al segle VIII a.C., la península itàlica estava habitada per diversos pobles. Al nord, els lígurs i els vènets. Al centre, al voltant del riu Tíber, hi havia els llatins, els sabins i els etruscs. I al sud, els grecs, a l'anomenada Magna Grècia. L'inici del període de la monarquia té lloc al voltant de l'any 750 a.C., quan els llatins i els sabins es van instal·lar al cim del turó palatí, a la zona dels 7 turons propers al riu Tíber. Allà van crear una vila i van adoptar la monarquia com a forma de govern. És així com l'any 753 a.C. es funda la ciutat de Roma segons els propis romans i la seva mitologia, tot i que els arqueòlegs han trobat restes més antigues. Sobre l'origen de Roma existeix una famosa llegenda mitològica recollida a les obres del poeta llatí Virgili, on s'atribueix la fundació de Roma a 2 germans bessons anomenats Ròmul i Rem, que eren descendents de Mart, el déu de la guerra. Aquests bessons van ser abandonats al riu Tíber al néixer i van sobreviure gràcies a que una lloba els va alimentar, amamentant-los com si fossin els seus propis fills. Quan els 2 germans van créixer, van fundar una nova ciutat allà on la lloba els havia salvat, a tocar dels 7 turons. Mentre Ròmul traçava la línia on hi construirien les muralles, el seu germà Rem el va desafiar i Ròmul, enfadat, el va assassinar. Així és com Ròmul va ser el primer rei de la nova ciutat, que es va anomenar Roma. Per això el símbol de Roma és una lloba amamentant a 2 nens. Durant el període de la monarquia, després de Ròmul, Roma encara va tenir 6 reis més. Els 4 primers eren d'origen llatí i els 3 últims eren d'origen etrusc. Els reis tenien un poder absolut i lideraven la justícia, l'exèrcit i la religió. Tot i així, també hi havia un senat, que era l'òrgan consultiu dels reis, que estava format pels membres de les famílies més influents i riques de Roma, els anomenats aristòcrates o patricis. En aquell moment, la societat romana es dividia en 2 classes socials, els patricis i els plebeus. Els patricis eren un grup reduït de ciutadans, els més rics i poderosos, considerats descendents dels fundadors de Roma. Participaven de la política, elaboraven lleis i exercien els càrrecs públics. La resta de la població formava part del grup dels plebeus, que havien de pagar impostos i formar part de l'exèrcit, però sense tenir cap mena de drets polítics. Durant el regnat de l'últim rei etrusc, Luci Tarquini el Superb, es va produir una gran revolta dels plebeus amb el suport dels patricis, degut a la política autoritària de la monarquia. La revolta va fer caure el rei l'any 509 a.C. i és així com es dona pas a la República, el segon gran període de l'època romana. La paraula república prové del llatí res publica, que significava cosa pública, és a dir, que el poder ja no el té el rei, sinó el poble. L'emblema de la república era la sigla SPQR, Senatus Populusque Romanus, que volia dir el senat i el poble romà. Els plebeus van lluitar gairebé 200 anys per tenir els mateixos drets que els patricis i finalment van aconseguir una institució que els representés, el tribú de la plebs. També van obtenir el dret a ocupar càrrecs públics i a casar-se amb patricis. El govern republicà tenia 3 institucions principals. Els comicis, que eren assemblees de patricis i plebeus que votaven lleis i escollien magistrats, dividits segons riquesa, residència i origen familiar, on sovint els plebeus eren ignorats. Els magistrats, que triats als comicis, eren els responsables de governar. I finalment, el Senat, format per 300 exmagistrats, assessoraven els magistrats del moment, administraven els diners, dirigien la política exterior i ratificaven les lleis dels comicis. Només els homes ciutadans podien participar en política. Dones, estrangers i esclaus n'estaven exclosos. El període de la República destaca per la gran expansió territorial de Roma, gràcies a l'ambició dels senadors per aconseguir noves terres i a la seva bona organització militar basada en les legions formades per uns 5.000 soldats que a la vegada es dividien en grups més petits anomenats centúries, amb uns 80 homes. Tot ciutadà romà tenia el deure de servir a l'exèrcit. Primer, a partir del segle IV a.C., els romans es van expandir per Itàlia. Al segle III a.C. ja dominaven tota la península itàlica. Mentrestant, a la costa sud del mar Mediterrani hi havia Cartago, una ciutat-estat més antiga que Roma i fundada pels fenicis, a qui els romans anomenaven púnics. Cartago s'havia convertit en un imperi comercial important i a partir del segle III a.C. Roma s'hi va enfrontar en guerres llargues i terribles. La primera guerra púnica va esclatar l'any 264 a.C., quan Roma va atacar la polis grega de Siracusa amb la intenció de conquerir tota l'illa de Sicília. Cartago va defensar les ciutats que tenia l'illa i la guerra va ser llarga i costosa. Els romans van acabar conquerint tota Sicília i després van imposar uns acords de pau humiliants per Cartago. La segona guerra púnica va esclatar el 218 a.C., després de que els cartaginesos s'haguessin recuperat conquerint la península ibèrica.
Anníbal va ser el seu líder més conegut perquè va guiar les tropes cartagineses, ibèriques i celtes fins a Itàlia, travessant els Pirineus i els Alps amb una vintena d'elefants de guerra. Tot i així, mentre Anníbal anava derrotant els romans i amenaçava la pròpia Roma, va arribar el contraatac romà. Algunes legions romanes van desembarcar a Empòrion, l'actual Empúries, i van expulsar els cartaginesos d'Ibèria. Després de 16 anys de batalles i penúries, els romans van vèncer i van quedar-se al territori que havien conquerit, que ells anomenaven Hispània. I és així com Roma es va convertir en l'imperi més fort del mar Mediterrani, i 50 anys més tard el Senat va decidir destruir Cartago en la Tercera Guerra Púnica, en la que va arrasar totalment la ciutat. A partir del segle II abans de Crist, els romans van conquerir Síria i zones de l'actual Turquia, Grècia, Macedònia, el nord d'Àfrica i gran part de la Mediterrània oriental. Cap al segle I abans de Crist, el famosíssim Juli Cèsar va conquerir tota la Gàl·lia, una zona molt extensa de tribus celtes on avui dia hi ha França, Bèlgica i algunes parts de Suïssa, els Països Baixos i Alemanya. Roma es va enriquir molt gràcies a l'expansió territorial, però les conquestes també van generar moltes desigualtats socials. Entre els conflictes socials es va produir la revolta dirigida pels germans Grac, que lluitaven per repartir de forma més justa totes les riqueses obtingudes a les conquestes. A causa de les protestes i la dificultat de controlar el gran territori conquerit, el Senat va acabar perdent el poder en mans dels dirigents de l'exèrcit, que es van enfrontar entre ells donant lloc a nombroses guerres civils entre romans. Un dels grans dirigents de l'exèrcit romà va ser Juli Cèsar, llegendari pels seus èxits militars i molt estimat pels plebeus. Juli Cèsar va vèncer els defensors del Senat en les guerres civils, fins que l'any 44 abans de Crist es va autoproclamar dictador vitalici, posant en risc les institucions de la república. Per aquesta raó, els seus enemics van conspirar en contra seu i el van assassinar amb l'ajuda del seu amic Brutus. Un cop mort Juli Cèsar, va ser Octavi, el seu fill adoptiu, qui va vèncer els seus rivals, com ara Marc Antoni o Cleòpatra. I va ser així com Octavi va convertir-se en el primer emperador. L'any 27 abans de Crist, la República va deixar pas a l'Imperi Romà, quan el Senat va nomenar Octavi amb el títol d'August, que significa escollit pels déus. August va ser considerat el fundador de l'Imperi Romà i, al contrari del que passava durant la República, on el poder estava en mans del Senat i el poble romans, August acumulava el poder polític, legislatiu, religiós i militar sota el títol d'emperador. L'emperador i el Senat nomenaven els governadors que s'encarregaven de governar els territoris en què es dividia l'imperi, les anomenades províncies romanes. A part d'Egipte, convertida en província després de la derrota i suïcidi de Cleòpatra, durant el segle I després de Crist es va conquerir Britània, la Gran Bretanya actual, mentre que la Dàcia, on avui dia hi ha Romania, va ser l'última gran conquesta romana, ja al segle II després de Crist. Els romans eren politeistes, és a dir, creien en l'existència de nombrosos déus, unes creences que compartien amb els grecs. Hi havia déus com ara Júpiter, pare dels déus, Juno, déu del matrimoni i la família, Apol·lo, déu de l'art, Venus, deessa de l'amor i la bellesa, Minerva, deessa de la saviesa, Neptú, déu del mar, Bacus, déu del vi, Plutó, déu de l'infern i Mart, déu de la guerra. A més, tant Juli Cèsar com August, després de morir, també es van convertir en déus, de manera que durant l'imperi es feien cerimònies religioses i es construïen temples dedicats als emperadors. Durant els segles I i II després de Crist, l'imperi romà va gaudir d'un llarg període d'estabilitat i prosperitat econòmica perquè ningú podia fer-los ombra. Aquest període es coneix com la Pax Romana, és a dir, la pau romana. Els intercanvis comercials van augmentar força gràcies a les noves rutes marítimes per tot el Mediterrani i a la construcció d'una gran xarxa de carreteres que comunicava les ciutats i que estava empedrada en molts pocs trossos. L'imperi feia arribar a tots els territoris conquerits el seu idioma llatí, el seu model de ciutat i el seu estil de vida. Les ciutats acostumaven a estar emmurallades, tenien una xarxa d'aigua molt avançada amb aqüeductes, fonts, aixetes i clavegueram i s'organitzaven a partir de dos carrers que normalment s'orientaven amb els punts cardinals, el Cardo de nord a sud i el Decumanus d'est a oest. La plaça on es trobava la gent s'anomenava Fòrum i al voltant del fòrum hi havia els mercats, les botigues i els tallers dels artesans. A més, el fòrum és on normalment es situaven els edificis principals, la basílica, que era el Tribunal de Justícia, la cúria, on es reunien els polítics, i els temples religiosos. Les ciutats també comptaven amb edificis destinats a l'oci com ara el teatre, les aigües termals, el circ, on es feien les curses de quadrigues, i l'amfiteatre, on es feien les lluites de gladiadors. L'amfiteatre més conegut és el Colosseu de Roma. Els romans més privilegiats vivien en cases anomenades domus, mentre que la resta de la població vivia en edificis de diverses plantes anomenats insulae.
A la planta baixa hi havia comerços i tavernes, i a la planta superior hi havia habitatges força petits construïts amb materials de poca qualitat. Durant el període de l'imperi, la societat romana es dividia en 4 grups. 1. Els privilegiats o nobilitas. En formaven part els senadors, magistrats, els càrrecs públics, administratius anomenats cavallers. 2. La plebs, integrada pels artesans, camperols i assalariats. 3. Els lliberts, que eren esclaus alliberats. 4. Els esclaus, un grup molt nombrós degut a les noves conquestes territorials. A la ciutat de Roma, quasi la meitat de la població pertanyia al grup dels esclaus. Les dones, els lliberts i els esclaus seguien sense ser considerats ciutadans romans, però el títol de ciutadania es va anar ampliant durant l'imperi romà. La societat romana era patriarcal, és a dir, estava dirigida pel pare, el pater familias. La dona estava sotmesa a l'autoritat del pare i del marit i havia de tenir cura dels fills i de la casa, i no tenia dret a la participació política ni a ocupar càrrecs públics. Les dones de les classes més altes rebien educació i podien exercir una professió. Era comú que fossin metgesses, educadores o sacerdoteses. També administraven propietats i regentaven negocis. En canvi, les dones més pobres, llibertes i esclaves, treballaven com els homes als tallers, al camp o al servei domèstic. L'any 1 després de Crist, els romans van conquerir una part de la costa oriental del Mediterrani que els grecs havien anomenat Palestina, territori on hi vivia el poble hebreu. Sota el domini romà, aquell territori va passar a ser la província de Judea. Els hebreus tenien com a religió el judaïsme i creien en l'arribada d'un Messies, en grec Messies es diu Crist, que portaria la pau al món i els alliberaria dels seus pecats. En aquesta època va néixer Jesús, a una població anomenada Betlem, a la província de Judea. Es va proclamar fill de Déu i els seus seguidors el van anomenar el Messies, però el poble hebreu no hi estava d'acord, el consideraven un impostor. Jesús va ser finalment arrestat per l'exèrcit romà i el governador de la província de Judea, Pons Pilat, el va condemnar a morir a la creu. Finalment, la religió cristiana es va estendre per tot l'imperi, sobretot entre les classes més pobres, fins que l'any 313 després de Crist, l'emperador Constantí la va convertir en la religió oficial de l'imperi romà. Cap al segle III després de Crist, l'imperi romà va entrar en una greu crisi política, econòmica i social, que també va donar inici a un període que els historiadors anomenen Antiguitat Tardana. Els pobles germànics amenaçaven les fronteres de l'imperi romà i l'economia es va ressentir a causa de l'augment dels impostos i a la falta d'esclaus per la manca de conquestes de nous territoris. Davant de l'augment de les revoltes i la dificultat de defensar tot l'imperi, l'any 395 després de Crist, l'emperador Teodosi va dividir l'imperi romà en 2. L'imperi d'Orient, amb capital a Constantinoble, l'actual ciutat d'Istanbul, i l'imperi d'Occident, amb capital a Roma. Durant segles, els pobles germànics vivien a les fronteres del nord de l'imperi romà i els romans els anomenaven bàrbars. S'organitzaven en famílies i clans, amb un líder escollit com a monarca. Eren seminòmades, vivien en assentaments senzills, es dedicaven a la ramaderia i al treball del metall i estaven en contacte amb els romans. A partir del segle III després de Crist, els germànics van traspassar les fronteres de l'imperi amb més freqüència. Al segle IV després de Crist, alguns es van establir dins de l'imperi a canvi de col·laborar en les guerres i defensar les fronteres. Amb el pas del temps, l'imperi d'Occident es va debilitar i al segle V després de Crist, els huns, un poble centreasiàtic, van liderar una gran invasió. L'any 476 després de Crist, el capitós germànic Odoacre va enderrocar l'últim emperador romà d'Occident. Tot i que l'Antiguitat Tardana continua després de la caiguda de l'imperi romà d'Occident, tradicionalment aquest moment sempre s'ha considerat el final de l'Antiguitat i l'inici de l'Edat Mitjana. L'imperi d'Orient, també anomenat Imperi Bizantí, va sobreviure 1000 anys més fins al segle XV, al final de l'Edat Mitjana. A la descripció us deixem uns Kahoots, un document amb exercicis i també uns videojocs de Blocked. Jugueu-hi i us servirà per estudiar el contingut del vídeo. Moltes gràcies! Si us ha agradat aquest vídeo de via ràpida, penseu en fer-nos un m'agrada, subscriure-vos o deixar-nos un comentari amb els temes que us agradaria que féssim. I si creieu que som útils, feu-vos patrons o feu un donatiu mitjançant un Bizum al 08324. Fins aviat!